Avui et comparteixo 3 afirmacions per a aquesta lluna nova tan especial que tindrem el 29 de gener en el grau 9 d'Aquari. Les llunes noves són màgiques. Són moments perfectes per plantar noves llavors, perquè encara que no siguis conscient, el teu subconscient està sembrant tot el temps. Així que la pregunta és: què estàs sembrant ara? Pensaments, emocions, intencions... Tot això determina el teu futur. Cada lluna nova és una oportunitat per no deixar-ho a l'atzar. Soc en Sergi, d'Astrocat, i si t'agrada l'astrologia, segueix-nos. Aquesta lluna, amb Mercuri i Plutó al seu costat, té una energia transformadora. Per això et comparteixo 3 afirmacions poderoses perquè puguis aprofitar aquesta energia al màxim. 1. Desitjo tenir l'experiència més lúcida i conscient en aquest món. 2. Que se'm reveli tot allò bo pel meu creixement, tot el que m'ajudi a ser la meva millor versió. I 3. Jo sóc la divina providència, jo sóc la divina intel·ligència. Ara, fes una pausa, tanca els ulls, respira profundament i repeteix aquests mantres al matí, després de dinar i abans d'anar a dormir. Connecta't amb tu mateix, amb l'univers. Aquesta lluna és el teu moment.